didn't love when you met me. Drinking whiskey in the hope you... Ens vam conèixer un estiu a una classe de spinning. Jo era el monitor de la classe de spinning que es feia en aquell moment i ella una alumna, i vaig entrar a donar la classe i allò que la vaig tocar per l'esquena i pensava que era una altra i va ser ella. Em va agafar per detrás, no sé, i llavors va dir, ui, m'he equivocat. Va ser girar-se i dir, hosti, aquesta persona, saps allò que te sents aquells gusanitos per l'estómac que van corrent? Doncs va ser el que em va fer sentir ella. El que més que m'ha impactat va ser, no sé, el somriure d'ella de la cara, allò que es va girar i va dir... Se va quedar primer una mica estranyada, que puguem dir, no mos coneixíem, però després hi vaig veure un somriure que, no sé, m'ha fet què pensar. La seva manera super espontània, així dicharachero de ser, i sí, això em va agradar. Pues la primera cita va ser al Da Vinci, que vam quedar per a fer un cafè un dia i ens vam trobar allí. Vam quedar a fer el cafè i em va estar explicant històries de córrer, de que es perdia el pèl fort. Vaig estar explicant-li batalletes de les meves carreres i tot el meu, i ella m'explicava coses de la seva vida. I llavors, al sortir del cafè, teníem els cotxes al carrer. I ens vam quedar un momentet allí parlant i no sé què, bueno, a veure si tornem a quedar, que si sí, que si no, no sabíem què fer. I bueno, per allò que t'estàs mirant, t'aproximes, ho faig o no ho faig, i al final pues ho fas. Te llances al roedor. I allí em va besar per primera vegada. Jo crec que allí va ser, em va sorgir el gran amor que tenim fins ara. Se complementa en mi perquè jo soc bastant nerviosa i més caràcter, ella és més apaciguat. I de caràcter és molt extrovertit, li agrada la broma, és bastant sociable. Però el que ens complementem en això bastant. El que més m'agrada d'ella és la seva forma de ser, perquè penso que és una persona superlluitadora, que li agrada sempre de coses al cap de fer, és una persona inquieta en el sentit de que sempre vol millorar. No és una persona que s'estanca en el que té, sinó que sempre vol més. I això és una cosa superimportant i molt a valorar en ella. A mi el que més m'agrada d'ell és això, que em complementa bastant, que és bastant... molt més tranquil que jo soc més explosiva i ell me sap contentar. Però el carinyo i això no pot canviar mai. Bueno, doncs per a mi casar-me en cinta significa omplir una pàgina més del llibre de la nostra vida i, no sé, que és un pas, penso que superimportant per als dos. Fer un altre pas, no? Suposo, que vull dir, el carinyo, l'estima i això no canviarà, però és un pas més en la nostra relació, no? I anar un pas més allà. I després d'aquest pas ne venen molts més. I espero completar tot el llibre al costat d'ella. Moltes gràcies per haver vingut. I per compartir este dia amb nosaltres. Ara, este brindis va per tots vosaltres. Moltes gràcies. La tomata aquesta me la tinc fent, eh?